M'entens? Aquesta és la història i l'essència. Jo estic amb tu. Tenies aquesta il·lusió, jo També vull, tota la vida. El que passa que, esclar, és d'un tip de que mira, aquí tot això del dret a decidir, per què ve? Perquè vosaltres i Convergència, vosaltres i Esquerra, si volguéssiu, demà declareu la independència. Correcte, no? I no ho feu. Primera, Unió se'n despenjaria. Bueno, me cago en Déu, tu, però és que, hòstia... O no, eh? O no. Gerard, O no. Perquè l'independència... n'hi ha uns quants dintre Unió que també... Sí, però no dominen. És que jo ja conec en Víctor Tarradellas, l'he tingut a dinar a casa, que, hòstia, mira, ara gradualment tinc en Roger Granados, tots aquests que eren de... Hi ha més gent de Convergència. Quim Tàpia, no? Tàpia no ho sé. Jo conec en... Perdona, Quim Torra. Quim Torra. Quim Torra era d'Unió. D'Unió, hi ha molta gent, en Sollosa. Quim Torra, a més, està fotent de puta mare d'editor, eh? Boníssim, aquest tio. El que passa que, esclar, tu entens... Coneixes Quim Torra? La gran diferència... M'agradaria conèixer, a més el llegeixo cada dia que puc al matí. És un patriota, és el cunyat de la Ruth Grandell. Adéu, crac! Jo penso una cosa. Tot aquest embolat, que collons, nosaltres, ja et dic, pensem que fins ara es deia independència. I com hi arribarem? No sé. Però la grandesa d'en Carretero... Si fots uns mítings tan de puta mare... No, la grandesa... No entenc com... No? No, però dic la grandesa... No només m'has d'enganxar cartelles, que t'has de posar darrere del micro, tio. No, ja ho he fet. La grandesa d'en Carretero és que diu com s'ha de fer. I com s'ha de fer el Parlament. O sigui, si tu... Ara, mira, podem anar-nos a Barcelona, demà cardar una mani de 50.000 tios, com se n'han fet i dos, i són 2 pàgines, una pàgina d'avui, una ressenya al punt, nen, m'aportaràs un tallat? I ja està. I després de la mani tots cap a casa, ens l'hem pelat, però el país no ha fotut res, tot segueix igual, no? O sigui, les manis no serveixen massa. Ara fer una mani de 50.000 tios, se n'han fet 2, eh? O TV3 un sketch. El problema és que siguin 50.000. És igual, però és que no serveix de res. Serveix per autocomplença, llavors, xica, els ben parits que som, tu, quanta gent érem, no? I discutir sobre si érem millor o... Res, tot això res. Llavors, què passa? La clau és el Parlament. De fet, l'únic que podem decidir, els catalans, és cardar el camp d'Espanya. Perquè tu ara, per exemple, a mi me vindrà un tio de Convergència i em va dir, escolta, com aquí en Gemi, no? Diu, a mi, molt bé, tot això de la independència està molt bé, però parla-me de polítiques socials, parla-me de sanitat. I jo et dic, ja amb tu, amb el teu Parlament de Catalunya, què decideix el Parlament de Catalunya? Res. Diu, si la mat va per aquí o per allà, no. No, perquè ni així es posen d'acord. Si li pugem €1 als medicaments, no pot, això no pot. Si cardem a fora aquest tio que ha delinquit 400... No, això és... Què collons decidiu vosaltres? Només cobreu cada mes. O sigui, en mantenim 2 parlaments i un no serveix per res, el que mana és Espanya. Doncs l'única cosa que s'ha de fer és que el Parlament es posicioni. Si el Parlament es posiciona, les consultes, aquestes que fem, les guanyen. Ara, el que és trist és que la gent, amb €10 de la seva butxaca, es foti aquí per voluntat. Això té un mèrit de collons i que et vagi a votar un 20%. Si el Parlament donés suport, iria a votar tot. I guanyaries. I llavors, un cop has marxat, un cop el Parlament s'ha posicionat, el procés és imparable. A l'Amèrica se li empixa si aquí es diu Catalunya o Espanya o... Els espanyols... I la Unió Europea? El que volen és vendre, aquests tios. A tu t'importa molt? Vas tenir un trauma quan Montenegro es va... de Sèrbia, ja s'ho farà. Doncs és el que la gent pensa. Els únics que els emprenyarà serà els espanyols. Què fots, nano? M'estàs gravant? Estàs fent un míting gravat.